És el moment, com els dilluns al matinal de Ràdio Palafrugell, d'acostar-nos a la previsió meteorològica per als propers dies. Tenim a l'altre costat del telèfon l'amic en Josep Pasqual, de l'Observatori Meteorològic de l'Estartit, que ens ara farà 5 cèntims d'aquesta previsió meteorològica i donarem un cop d'ull al que ha passat aquest cap de setmana. Bon dia, Josep. Hola, molt bon dia. Gràcies per estar amb nosaltres, Josep. Aquest cap de setmana tampoc se'ns han acostat pràcticament ni gota, ni allò que dèiem algun núvol d'aquests que van despistats. Sí, aquí estem en una zona que li costa molt de ploure. Bé, és una dinàmica que fa mesos que portem i en altres llocs sí que plou i aquí no arriba. Molt bé, doncs esperem que això canviï. No sé si ens has de donar alguna informació doncs, que ens faci il·lusió de cara a aquesta setmana. Continuarem amb aquest temps canviant, nuvolades, estones de sol, una temperatura fins i tot doncs, força suau, tot i que irà canviant al llarg de la setmana, i aquesta depressió, que ara aquestes que porten nom, cap s'ha acostat per aquí, ni aquesta altra, aquesta que ha entrat pel golf de Cádiz, doncs porta una trajectòria tot rara, perquè habitualment, quan entren per allà a l'estret, es posen a la Mediterrània i sí que ens porten pluges, però aquesta ha tirat per dret i sí que ha deixat doncs, allà al sud de la península doncs, moltes pluges i al centre, però aquí no, pràcticament, que ara la tenim per aquí, doncs no ha afectat ni afectarà, sembla, a part dels núvols. O sigui que fins i tot amb això del canvi climàtic les borrasques també estan tontes, no? Bé, no sé si és això, segurament, evidentment el canvi climàtic el tenim aquí, ho notem amb les temperatures que estan pujant de mitjana, d'això no hi ha dubte. I una altra cosa és amb les precipitacions, que doncs, són molt irregulars, és a dir, la temperatura, podem dir, està a 2 graus per sobre la mitjana que tocaria, no? Però les pluges, o et plou 0, o et plou, poden caure 300 litres o 200 en un sol dia. Per tant, és difícil de quantificar això. Però sí que és cert que durant els darrers anys hi ha una tendència a la disminució de la precipitació i, per tant, doncs, no és una cosa bona, això. Molt bé, doncs ja veieu que no hi ha previsió de cap canvi, així a curt termini, en la previsió meteorològica que ens ofereix en Josep Pasqual. No sé si vas afegir alguna cosa més, Josep. Sí, perquè encara no he fet la previsió. Això era... no has fet la previsió. Doncs no. Perdona, anem per la previsió. Això era a llarg termini, a base d'anys, podríem dir. Molt bé. Doncs explica'ns una mica, així és la teva previsió. Doncs, en principi, de tota manera, un tast del que tindrem durant la setmana és el que tenim ara. És a dir, tindrem núvols, tindrem estones de sol, però de precipitació poca. Demà podria ser que caigués alguna gota, poqueta cosa, i entre el dijous i el divendres podria ser doncs, que passi un front, i també amb poca cosa, amb poca energia, perquè a diferència d'aquesta que, com deia, la Bernat, aquesta que ha tirat per dret i no ens ha afectat, doncs les altres venen per ponent i, per tant, previsiblement tampoc ens afectaran gaire. Per tant, doncs una setmana així, canviant, amb una temperatura que avui sí que notarem que puja una mica més que els 2 últims dies, demà refrescarà més, i cap al dijous podria tornar a pujar la temperatura, per tant, una variació que es mourà poc del que hem tingut els darrers dies. Només plou, Josep, si ve de llevant? Bé, les pluges bones aquí són les de llevant. Quan tenim el que abans se'n deia una gota freda, que és aire fred amb alçada, i que ara doncs, li han canviat el nom i es diu una dana, una depressió aïllada de la... ara no recordo les inicials, vull dir que es despenja de la circulació general. Quan arriba això amb un mar ara que tenim, per exemple, molt temperat, doncs això sí que ens propagaria una situació de pluges generals i generoses. Però de moment sembla que les depressions aquestes llevants, diguéssim, han quedat desencebat i no funciona. Molt bé. Ara sí que t'ho haig de dir, pots afegir alguna cosa més amb aquesta previsió que hem fet? Bé, comentar que ahir la temperatura del mar encara estava a 20,6 graus, per tant, encara qui es vulgui banyar,
tot i que avui, si algú ha anat a la costa, veurà doncs, que hi ha una notable mar de fons de xaloc d'una 2 metres d'alçada d'onades. Déu-n'hi-do, no fa pas gaire gràcia, doncs, banyar-se No, d'aquesta exactament, manera. avui seria un perill. Molt bé. Doncs, Josep, moltíssimes gràcies i fins la propera. Bona setmana. Igualment, bona setmana a tothom.